Ara fa 25 anys visitarem un dels barrancs més famosos del massís dels Ports, el barranc de Canaletes, en companyia d'un grup d'excursionistes de les Terres de l'Ebre. L'accés a peu permet veure el magnífic paisatge de la zona, com són les roques de Benet. Equipats amb el neoprè, s'entra a l'aigua i comença el descens tot nedant. Al cap de poc ja hi ha basses on es pot saltar sense problemes per la fondària. L'aigua s'ha obert pas per aquest terreny conglomerat amb un seguit de tolls i passos estrets. De fet, el primer obliga a fer un ràpel de 25 metres, a partir del qual comença la part més esportiva del barranc, amb 9 salts. Encara que posteriorment hi ha zones on s'avança a peu, en d'altres cal nedar i fins i tot hi ha algun pas sifonat que obliga a passar per sota l'aigua. La fredor de les cristal·lines aigües del barranc Canaletes fa que sigui obligat anar amb neoprè, ja que sense ens ho passaríem molt malament, com és el cas dels turistes que s'aventuren fins a arribar a algun toll. A la part final s'arriba a la zona dels estrets, que, tal com indica el seu nom, cal passar per un indret molt angost, on només s'hi accedeix d'un en un. Posteriorment, entrem en una cova o zona on les roques caigudes han taponat la part superior. Encara que després el barranc s'obre, hi ha molts passos per dins l'aigua, amb salts i fins i tot algun que altre sifó. Tot plegat fa que 25 anys més tard el barranc de Canaletes sigui conegut arreu.